No, tu em deies com a expedient del Parlament no ho veus, home. Com a expedient del Parlament seré molt ràpid. Doncs, Ferrari no sé, què vol que digui? Però, dit això, puny a part, com a ciutadà, què és molt més important en aquest cas, no? Com a ciutadà que, a més, ha lluitat i que s'ha manifestat cada 11 de setembre des de l'any 76, a Barcelona, abans explicava a l'Albert, que des del 76 cada any m'he manifestat a Barcelona i que cada any eren menys i més curts, no? Cada any menys i més curts. I que a més allò, quan cridaven allò, voti, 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 espanyol, qui no voti, la gent votava, tothom votava, no? I al final penses, anem bé fent això? Jo tinc amics espanyols que són collonuts i que... Quina tonteria estem fotent, no? A la manifestació de l'altre dia, quan algú començava a cridar això, la gent no seguia. La gent no seguia. Per tant, ha canviat el paradigma, absolutament i radicalment. I aquesta és la gran qüestió, això és el que no entenen. Aquí n'hi ha que no ho entenen, com aquí. Al Principat n'hi ha que no ho entenen i allà, a Madrid, en aquest cas, no ho entenen. Llavors, per mi què ha passat? Ha passat tres coses. Primera, hi ha hagut molta gent que ha sortit de l'armari. Per què? Perquè gent que era dubtosa, que tenia això, no volem mai, ves, allò de la política del peix al cove havia donat un perfil també de ciutadà. I aquesta gent que ho somiava, que ho anhelava, que ho veia, home, estaria bé això, no? Doncs ara veuen què pot ser. I aquests volen han sortit. I això és la classe mitjana de Catalunya. La classe mitjana que històricament ha estat el motor. Segona, hi ha una generació que jo crec que va fins als 40, 40 i pocs, que són gent que s'ha educat en català, que ha vist TV3, que són referents, per tant, audiovisuals, són totalment diferents dels que haguessin pogut ser els meus, o les generacions que van de la meva, o els que van de la meva, no? Per tant, aquesta és una generació absolutament desacomplexada, que a més ha viatjat, que sap parlar idiomes, que veu el món d'una altra manera. I aquesta generació, que són els que governaran d'aquí poc, també ha dit, bueno, ja n'hi ha prou, no? I ha sortit. I després hi ha un altre factor molt important que a Madrid no en som conscients. I és que hi ha una part de catalans que no han nascut a Catalunya, de generacions diverses, que, bueno, doncs a més de ser el que siguin, normalment espanyols o andalusos, és igual, no volen deixar de ser catalans. I per tant, aquests s'han incorporat a un independentisme més, segurament, no tan pur com el que defensaven cada 11 de setembre a Barcelona, sinó molt més pràctic. Molt més pràctic, és a dir, aquell en què se't planteja una societat que pot ser millor, en què pugui superar la crisi, en què el tema de l'atur, en què, etcètera, etcètera, etcètera. I el món que ve, doncs, va cap aquí. Llavors, això dona el que dona, que és, ostres, una gentada al carrer com mai s'havia vist, amb un lema que és molt clar, Catalunya, nou estat d'Europa. Bé, a partir d'aquí què passarà? Jo què sé. Primera gran qüestió. Jo confio que ningú faci un pas enrere. És a dir, ara fins ara s'han fet passos endavant i s'han fet ben fets. I a mi no em sap cap greu dir, al contrari, tot i que discrepo amb moltes altres coses, que el president de Catalunya ho ha fet bé. Ho ha fet bé. Que no falli. Que no falli. I per això és molt important que continuï la pressió, que no falli, perquè fins ara ho ha fet bé. Segona, si ningú falla, aquest ha de ser un procediment pacífic, democràtic, tranquil, racional, des de Catalunya. Si els altres no ho entenen, ja s'ho faran, però és que només tenim aquesta opció. I a partir d'aquí, quina és la tàctica, l'estratègia? Això els partits ja ho decidiran, el qui toqui ja ho decidirà. Però per mi és molt clar, hi ha d'haver eleccions com més aviat millor, i la gent que parli clar. Jo vull això o jo vull allò. I llavors les majories determinaran què s'ha de fer. I després la consulta al poble, evidentment, no? Però el que és evident, el que està clar, és que estem vivint un moment històric, que som protagonistes de la història d'aquests moments. I que, per tant, tenim l'opció de canviar el curs de la història del nostre país, cosa que no passa, que passa un cop cada 300 anys, per tant, no? I som aquí exactament. Per tant, com ho visc? Emocionat, amb unes ganes boges de que les coses es facin ben fetes i a més amb una il·lusió tremenda, perquè t'imagines quina aventura poder construir l'estat pel qual has somiat, has lluitat, has treballat tota la vida. És que ni que sigui des de fer d'escombriaire per entendre's, no? És igual. El que sigui, perquè ara estem vivint això. Ara ho hem de fer tan ben fet,
Sí, a mi el que més m'agrada la manifestació dels estem, saps què és? 2 milions de persones, 1 milió i mig, és igual. La sentada que hi havia al carrer i ni un incident. Ni un, ni mig, res. Quin poble del món és capaç de fer això avui? Si som capaços d'això... Tu m'has preguntat, eh?